Vet aquí que un dia, fa molt i molt temps, hi havia una princesa trista i jove que feia molt poc que havia perdut el seu pare i la seva mare. Aleshores, va aparèixer un príncep muntat en un cavall blanc. Era una figura galant, amb un dolç somriure, que embolcallant la princesa amb el perfum d'una rosa i eixugant les llàgrimes del seu rostre, li va dir: petita, hauràs de portar tota aquesta pena i aquesta tristesa amb tu, però no perdis aquesta noblesa i aquesta força quan creixis. Això és perquè recordis el dia d'avui. Ens tornarem a trobar? Amb aquest anell d'amor estaràs sempre al meu costat. Aquell anell que ell li va donar era un anell de compromís, com ella creia? És possible. Sigui com sigui, a la princesa la va impressionar tant aquell príncep que al final va decidir que ella mateixa seria com ell. Però va ser una bona idea, això? La núvia de la rosa.